Els ossos de peluix, en anglès teddy bear, els va inventar ni més ni menys que un dels presidents dels Estats Units, concretament Theodore Roosevelt, d'aquí que se'ls apliqués el diminutiu del seu nom, Teddy. Un dels seus dibuixos d'aquestes joguines el va veure un fabricant i la resta ja és història. Doncs bé, més d'un segle després els infants hi continuen jugant i són presents en molts moments del seu procés educatiu. Les escoles bressol en són un bon exemple. Veient aquest èxit, l'anglès Richard Bean va veure clar que combinar-los també amb l'ensenyament del tennis era una garantia d'èxit. La música ajuda el nen en el ritme en què ha de colpejar la pilota. És molt útil per assolir aquest ritme. Els dibuixos impliquen els nens en el tennis molt més del que jo podria fer tot sol. Els diferents ossos tenen diferents personalitats i fan diferents activitats que fa que els nens se sentin realment identificats. Després de molts anys funcionant, acadèmies de tennis britàniques com la de Kensington ara arriba fins a Catalunya per iniciativa de l'Acadèmia Sánchez Casal, gestionada pels extennistes Emilio Sánchez Vicario i Sergi Casal. De fet, va ser el primer qui va contactar per primer cop amb aquest mètode i li va agradar tant que va decidir importar-lo immediatament. Bueno, este método lo hemos decidido implantar porque creemos que es muy adecuado para todos los niños de edades comprendidas entre 3 años y medio y 5 años y medio, dado que al jugar con música y con las imágenes de los ositos, ellos están muy interesados y entonces se integran mucho mejor en las actividades. Es para los más pequeños que... como mi hermano, y mi hermano tiene 3 años y él no quiere. Mi hermano es el primer día que viene aquí y los osos son muy buenos. El projecte pretén formar els més joves dins i fora de les pistes. Està adreçat a infants d'entre 3 i 5 anys, una edat en la qual no només s'han de formar tècnicament aquests joves esportistes, sinó que també se'ls ha de començar a donar agilitat, coordinació i psicomotricitat. Tot plegat s'estructura com un seguit de jocs. En alguns treballaran aquests aspectes, en la resta començaran a fer anar la raqueta o a assajar els moviments que hauran de fer quan algun dia juguin a tenis del de veritat. A este método yo le veo muchas ventajas, ya que iniciamos desde la psicomotricidad y coordinación en temprana edad, y esto es muy importante ya que ayuda a desarrollar todo el esquema corporal de los chicos y bueno, ya de alguna forma es el paso antes de empezar el mini tenis y ya vienen con una base bastante importante. A mí me gustan las clases mucho. ¿Por qué? Porque hacen tenis hacen tenis de verdad y juegos hacen y corren, hacen volteretas. Fem l'autobús, és un joc que un nen demana un país i se'n va en barco, en burro. And this is how you hit the ball. Look, 1, 2, 3. Listen. El seu primer contacte amb el món de la raqueta no és només amb cançons, dibuixos i jocs que es posen de manifest a les pistes. Normalment això esdevé una forma subtil, interessant i didàctica d'entabanar els infants perquè comencin a aficionar-se a un esport. En aquest cas, després de complir amb l'aprenentatge que es dona amb aquest teddy tenis, passaran a practicar el minitenis i d'aquí a la pista gran per jugar primer en mitja pista, després en 3/4, per acabar amb les mides totals. I és que l'Acadèmia Sánchez Casal té una llarga experiència en el treball amb infants, ja sigui a nivell de club amb els socis que en formen part, o en la formació de petites estrelles del tennis que arriben des de l'estranger. Per tal de difondre aquest mètode, les persones que s'ocupen de planificar la formació dels infants han preparat diverses sessions que han tingut un èxit considerable, cosa que no és res més que una continuació del que ha passat a Anglaterra. Teddy Tennis està funcionant des de fa 5 anys i entrena 2.000 nens a l'any avui en dia i 5.000 ja han passat pel programa Teddy Tennis.
Sí, de momento está teniendo una acogida muy buena y esperamos que poco a poco pues vaya implantándose más y más y vaya teniendo más éxito. Bueno, siempre hay que adaptar a las necesidades propias de cada país. Este es un proyecto que nació en Inglaterra, propio con la cultura de los ingleses, y bueno, se ha traído aquí, se adopta en la Academia Sánchez Casal y lo trataremos de adaptar a nuestras necesidades con el carácter español, la cultura y bueno, siempre dando ese plus que tenemos aquí en Sánchez Casal. A més, aquest mètode té un altre punt a favor. Com s'ha inventat a Anglaterra, està pensat al 100% en anglès. Per tant, tots els exercicis es dirigeixen en aquesta llengua, cosa que facilita que els infants es comencin a familiaritzar amb l'anglès. Lo que es interesante también es la introducción del idioma del inglés junto con el tenis, ¿no? Y creemos que esto es muy bueno porque los niños van escuchando todas las cosas en inglés, van repitiendo palabras y de esta manera se van familiarizando con el idioma. Claro, y que vayan aprendiendo las cosas básicas, las nociones, en empezar desde cosas muy simples como son los números, los colores, 2 o 3 palabras sueltas para ver si a final de año podemos al menos estructurar toda una canción o partes de la canción que los niños vayan comprendiendo este idioma que és l'idioma internacional ja hoy por hoy. L'acadèmia busca amb tot plegat ajudar els pares en la formació del nen i per aquesta raó s'aporten més arguments que només la diversió o la pràctica esportiva. El resultat d'aquest sistema d'ensenyament és que els nens, a més de gaudir de l'esport de la raqueta, aprenen a prestar atenció, desenvolupen la motricitat mentre comencen a tonificar la musculatura, a més de començar a assumir com seus valors com la disciplina, el treball en equip i la responsabilitat. Estem rebent molt bones respostes de molta gent i a alguns dels pares els agrada molt i han vingut a l'escola perquè saben que als seus fills els agradarà. Està anant molt bé. Bueno, ahora esto lo acabamos de implantar, es muy novedoso y entonces hemos hecho una jornada de puertas abiertas hace unos días y ya hemos tenido muchas inscripciones y bueno, y esperamos que poco a poco pues se vaya implantando más y más. El projecte va arrencar el 30 de setembre i s'allargarà fins al 21 de juny del proper any. Les classes poden ser 1 o 3 per setmana i duren 1 hora i mitja. Els assistents no venen a l'acadèmia pensant que poden ser un Rafa Nadal o una Venus Williams, perquè amb aquestes edats encara prou si es concentren per veure un partit per televisió. Els pares, mentre són tan petits, tampoc hi pensen. Però sigui com sigui, posat que l'experiència funciona tan bé, qui sap si algun dia hi haurà un número 1 del món que va començar amb el Teddy Tennis.